El govern de Reus ha presentat la diagnosi del Pla Estratègic Reus Horitzó 32, la primera fase del procés que ha servit per detectar les necessitats i oportunitats de la ciutat en l'actualitat. El document es divideix en quatre eixos: ciutat amb qualitat de vida, ciutat d'oportunitats, ciutat per gaudir i ciutat amb talent. Una estructuració en què s'han dividit les diferents propostes rebudes per part de les diferents taules sectorials i el Fòrum Ciutadà constituïts durant el 2021 i també amb les aportacions dels partits de l'oposició, a excepció de la CUP. En la ciutat per gaudir s'ha ressaltat la necessitat de disposar de més zones verdes i de més zones blaves. En aquest cas, zones blaves seria disposar de més zones humides, tenint en compte també els efectes del canvi climàtic, que mica en mica doncs, ens fan pujar el grau de temperatura i, per tant, les zones blaves en aquest sentit també són necessàries. El document, que finalment ha necessitat una empresa externa per a la seva redacció, també recull que cal fomentar la cultura i l'esport com a elements cohesionadors de la població o la possibilitat de disposar d'un observatori de ciutat que permeti detectar les necessitats de la ciutadania. Destacaria temes com que s'ha detectat la necessitat de tenir present com ens afectarà tot el que fa referència al canvi climàtic en determinats àmbits, com per exemple la salut. I per tant, s'ha parlat també de tot el que seria la contaminació atmosfèrica, la contaminació acústica. També s'ha vist la necessitat de posar-nos ja a definir quin model econòmic i quin model de consum tindrem a la ciutat de cara al futur. O, per exemple, també es considera prioritari com hem de treballar per tenir una ciutat més diversa, una ciutat cohesionada, una ciutat multicultural. Aquest pròxim mes de març i abril se celebraran noves reunions del Fòrum Ciutadà i de la taula de tècnics de l'Ajuntament per començar a definir propostes concretes. Al maig, l'executiu de Pellicer té previst engegar un procés participatiu obert a tota la ciutadania que servirà per recollir el màxim de propostes de manera telemàtica i també presencial.